Doncs primera pregunta. Sí. Per si algú no sap qui ets, dubto en aquest planeta, però qui ets? Soc en Juli Roca, que és el responsable de les postres. No sé, que en Roca i dels països derivats com a roca moresc, casa cacau, xocolata, que com els fengelets, que fem confiteria, que fem xocolates, dolços, comiroles, que la confiteria. I bueno, soc el germà petit de 3 germans, que en Joan és el gran, que és el cuiner, que el pitger, que és en Josep, que és el noi líquid, i jo soc el rei dolç. Molt bé. Bueno, tu i jo segurament compartim més coses de les que ens pensem, malauradament, perquè compartim un diagnòstic de distonia cervical. Llavors, en el teu cas, si no m'equivoco, és des de 2015. Sí, més o menys 2015 o potser anterior. Ja. Sí, 2012, 2013, 2012, sí, potser. Vale, Sí, i... veig que vaig tenir diagnòstic, van passar 2 anys. Ja. Perquè vaig estar primer provant teràpia postural, perquè tu sabia què em passava. Ja. I vaig estar fent com vaig passar tot al principi. Vaig estar com una reeducació postural. Sí, Vaig estar sí. que el traumatòleg, vaig estar el fisio, que el quiropràctic, o sigui, vaig fer tot aquest camí. Quan veus que res et funciona, dius, tio, Sí. cada cop estàs pitjor, dormia malament, només me calmava i encara perquè estava tot el dia amb espasmes i quan em ficava al llit, quan em ficava al llit notava que em veia com tibava, Sí, com sí, tot sí. massa de costat, o sigui, passava així, saps? Sí. Quan estava en relax i els espasmes d'haver estat tota l'estona tibant. I bueno, fins que vaig arribar a aquest punt, i jo, que a través d'un metge, i de fet, és que ni un metge de medicina interna ni el traumatòleg sabia que tenia. I vaig dir jo buscar a internet informació sobre el francoll. Molt bona idea, eh? Sí, vaig trobar el doctor Farias amb un vídeo. Ah, sí? I vaig dir, no, això és el que em passa a mi, això és el que sembla que tinc. I, bueno, vaig anar a un neuròleg i evidentment vaig dir que diagnòstic. I després vaig anar al curs de tot. I on vaig començar a entendre què em passava, com ho podia afrontar i com podia, a poc, pues, conviure-hi, no? Ja, sí. Bueno, és que justament com afrontar un diagnòstic de malaltia crònica, a més, és com que de sobte et cau un pes a sobre i que no sempre és fàcil de gestionar. I jo sempre dic que ara em puc parlar amb normalitat, però a mi em van diagnosticar el 2019, o sigui, fa 7 anys. Vull dir, m'han calgut tots aquests anys per parlar-ne. Llavors et volia demanar, tu, sent una figura pública, com ho afrontes això i com o per què decideixes fer-ho públic? Sí, mira, em va passar. Com me dius, és molt difícil que primer assumir-ho tu, perquè dius, no pot ser, que estava en un moment en què la meva carrera professional com a artista estava a tope, o sigui, era quan vaig, diguem-ne, que vaig ser escollit el 2014, millor artista del món, 2013 el Daniel, que era per ser el millor restaurant del món, vull estar a tope, va ser quan, pum, em va matar a la cara, no? I vaig dir, hòstia, tio, Ja. que vull dir, Sí. tot el que m'ha costat arribar fins aquí, que em passa això, i va ser un joc molt heavy, va ser, vaig estar deprimit molt de temps, la veritat, que vaig passar una depressió que amb mi mateix, sort que tenia un entorn que em suportava la meva parella, que em va fer un recolzament increïble, els meus germans, la família, vull dir que al final, que aquest nucli
això ja ho vas mastegant. Molts de teràpia, de fet, continuen en teràpia psicològica perquè és fonamental. Visca la teràpia, és com... Absolutament, encara que no em passi res. O sigui, a mi, de fet, vaig començar abans que em passés, però no, perdona, va ser que de comunidor aquests primers, sí. coses, la comunidora que és fantàstica, que em va dir, ostres, que jo conec un bon psicòleg que et pot orientar, et pot ajudar a portar-ho millor perquè tens molta tensió, jo potser, clar, que llavors era com si fos psicosomàtic, no? A mi també m'ho van dir al principi. Llavors vaig començar amb el psicòleg i vaig conèixer dels símptomes que encara no tenia diagnòstic. Però, bueno, que diguem aquest acompanyament psicològic és fonamental. I ja no el canvi, o sigui, jo vull seguir amb teràpia tota la vida. Jo també. Perquè és boníssim, és a dir, tot el que tot passa, que t'angoixa, que fa falta un altre jugador, que és picant i que no sigui ningú involucrat. Sí, exacte. Perquè tu diu que es deia abans, quan et trobes que no tenen amics, no, perdona, tu li pots dir a un amic que et passa aquell cop, però el teu amic està dins la teva vida. Sí, I és per t'implicar. no és imparcial. Exactament. O que la família que t'entén t'estima tot el que tu vulguis. Sí. Però pots tenir, no sé, diferències d'opinió. Llavors ajudes a una persona que sigui fora del teu món, que és el teu espai, segur que és la teràpia. I que serà completament neutral. I això és fonamental. Que aneu a teràpia. Aneu-hi. Perquè els dos. Escolta, i és fonamental. Llavors, que això que em va servir molt per tenir una base forta i aquesta capacitat per afrontar tot el que passava. Recordo que 2014-2015 vaig començar a ser més reconegut també als meus mitjans. Perquè, o sigui, potser tinc més projecció pública, però abans, jo vaig començar fa relativament poc, vull dir, 5, 6, 7 anys. Però abans, bueno, era conegut dins l'àmbit gastronòmic, però no fora de l'àmbit gastronòmic. I va ser res de començar a sortir a revistes o a programes de tele o llocs. Clar, i soc el jove, es diu molt que la cuina és un ambient que de vici, d'alcohol, de gent, de la gastronomia, l'hostaleria, i aquesta llegenda urbana que molta gent es tira al vici o el que sigui tal. I com que jo tenia, sobretot ara, abans parlava millor, però tenia aquesta postura, Sí. el cap aixecat, i la gent deia aquest pa enxufat tot el dia, Ui. impossible. Ho he sentit, perdó, però ho he sentit a dir també. Pues és la història. Ja, és que Aquesta va enxufadíssima, aquesta història diuen aquesta bota a dretes. sí, jornades d'aquestes, pues a mi em va arribar a través d'amics o tal, i pensava, hòstia, però que no coneix de res, copia això de mi perquè es fa la pel·lícula de que vaig llegir això que estic enxufat, tios, que això em va saber molt de greu. Ja. I va ser quan vaig veure que hi havia aquesta opinió que estava sentant, vaig decidir que no podia explicar el que em passava. Més que res perquè la gent sapigués per allò, o sigui, per ser jo qui ho diu. I Total. tenia el control del que és Sí, el moment, sí. saps? Perquè si no, clar, si tu dius res, la gent fa pel·lícules i comentaris tal, que ahir va sortir a festa i estava Ja. Mira, anava amb l'oliva d'Engels, hòstia, que això que ens oliva ser per això, ho vaig fer públic, per això i per també tenir una tranquil·litat meva de dir tota la gent que potser una i tal que no sabien què em passava, doncs, que sabés i que us quedeu tranquils i sobretot no us truqueu, tios, mai, i us passarà com a mi. I justament amb això que dius, a tu et feia vergonya o intentaves amagar? Sí, clar. De fet, vaig anar a fer aquest curs que Toronto, amb els doctor. Jo intentava amagar-ho sempre, és a dir, amagar-ho, o intentar semblar normal, saps? Intentar pertanyar a la normalitat i anava tot el dia. Sí. O sigui, de fet, encara, o sigui,
Que em relaxa aquesta postura, sobretot perquè no em faig mal les cervicals i les cervicals m'aixecades de tota l'estona. Sí. I tu ho saps, hi ha una mentalitat que em vegi bé, que em la mereix també. Així, saps per què tenim una referència, un punt com que t'acomoda. Saps, i anava així, som poseu la mà i parlava assegut. O sigui, quan havia de dir una cosa, perquè si no m'ametos no hi costes de veu, tens menys control i no sé què. Pues això intentava ficar-m'hi, no sé què tal, o sigui, és molest. I intentava semblar normal, saps? Però llavors dius, mira, tio, i curiosament, quan més m'he alliberat, quan més he fet, que he deixat fluir la història, millor em trobo. És a dir, quan menys ho intento amagar, més relaxada estic i més ho visc amb normalitat i semblo més normal. O sigui... Dins que no soc normal. Però això que dius també és veritat que... O sigui, a mi també em passa, evidentment, i penso, sí, vull alliberar-me i deixar que sigui el que sigui, però com es fa això quan constantment tens un múscul que en el teu cas et fa fer així? Vull dir, no és que tinguis una taca supergrossa de naixement a la cara i la gent ho veu i punt. No, és com que constantment el cos t'ho recorda. I constantment hauries d'anar amb un cartell d'història cervical. Sí. Bueno, i la gent no sabria què és tampoc, o sigui... Sí, exacte, però almenys, saps? Però sí, és difícil, i a mi em passa el mateix, és a dir, dic alguna que no és molt evident. I que la gent interpreta el que vol, per exemple, que vaig enxufat per tot el dia. Però que alhora, que m'incomoda, jo sé que pensa que em passa alguna cosa, però no saben què és i tampoc és evident. Llavors, bueno, cada dia amb la boca se'm fa ser tolerant, que els perdono a tots, és a dir, a tots els que pensen coses rares. Ja. I mira, i penso la gent que m'importa a mi, els meus amics, Ja. la meva privatud, la meva parella, la meva filla, els meus germans, els meus pares, que el meu voltant, que m'importa, saben què em passa. Inclús la gent que em coneix, que s'ha informat, sap què em passa, la resta del món. Pues escolta, que es busquin la vida. Ja. Sí, total. I llavors deies abans també, o sigui, a mi la distonia em va aparèixer en un moment de molt estrès laboral. Llavors tu deies que creus que també té relació. Absolutament. Penso, mira, que la meva conclusió són que la curació que t'he fet jo, amb el temps crec que els distònics tenim una sensibilitat diferent. O sigui, de fet, hi ha molta gent que estudis que han relacionat aquest tipus de patologia amb persones altament sensibles. Bueno, persones pas no és un diagnòstic. No, és una suposició. És una manera de conèixer més a tu mateix, però res més. Exactament. Però és una persona que es diu altament sensible. Sí. I suposo que tu també ho deus ser, una mica. Sí, sóc molt sensible, sí. Jo també. Ho sé que som sensibles. Sap greu. Sí, ho sento. Sí, que ens toca patir la vida. Però som susceptibles a que ens passin aquest tipus de coses. Sí. I el que això ens passa perquè vivim tot amb la pell. I molt intensament. I això té una part molt bona, perquè ets capaç de connectar amb la teva realitat i amb les altres d'una manera molt sensible, molt artística, molt, no sé... Més delicada, potser, sí. Poètica, també. En el meu cas, soc bastant perfeccionista, bastant meticulós. Sí. I aquestes, quan algú no et surt bé, aquesta frustració que sents, la vius molt també. Llavors, que això, donat que en el teu cas i en el meu, que és una feina que exigent o que autoexigent, perquè ara me la prenc molt diferent. O sigui, que he après a viure, que he après a conviure amb mi mateix amb les meves coses, pues hauré molt més tolerant primer amb mi mateix. Ja, total. Si no surt un paradigma, no passa res. De fet, hi ha un equip meravellós que m'arregla les cagades. Sí. Saps? I llavors, bueno,
I sempre quan tens una manera de fer les coses molt concreta, t'emprenyes, et frustres, Ja. i que et carregues, llavors això acaba repercutint. Ni que fóssim alemanys tan quadriculars. Llavors, què he après? Que poder-ho tolerar millor, que tolerar l'error i assumir pues, que no som perfectes i que tots tenim una manera diferent de viure i de ser-ho. Llavors, pues, aquesta tolerància m'ha permès viure d'una manera i crec que aquesta autoexigència que em vaig posar jo mateix en una època bastant llarga d'intentar fer-ho el màxim de possible que en un entorn que un restaurant és que des de que comença a dormir al matí prepares tot a una hora i és sempre contra el rellotge. Però i a més un restaurant d'aquest nivell, o sigui... Sí, ho has de tenir tot que ser excel·lent, però tens un temps per produir-ho, llavors sempre que esteu obsessionat amb l'hora, amb córrer, amb tal, o sigui, realment era un penso i de fet que com jo vivia No era sostenible. era sostenible i era com si fos un atleta d'alta rendiment que potser, diguem-ne, córrer sempre entusiasta, però jo els feia cada dia, saps? Ja. I una càrrega d'ansietat, una càrrega d'estrès Sí. que em va sobrepassar i crec que, o sigui, ara, vist en distància, dic, què és això? Sí. Bueno, la distonia, tot i ser cervical, també pot afectar la veu, com s'ha pogut veure en el teu cas. Llavors, a mi, per exemple, sí que me la noto una mica tocada, que potser tu no m'ho notes, però jo sí, algo sí, i llavors penso que perdre-la és una cosa que em faria pànic. Llavors, tu la vas perdre durant 7 anys, aproximadament. I com ho vas viure, això? Fatal, clar. Ja. Al principi molt malament, perquè havia d'excusar-me, havia explicat sempre. De fet, quan vaig estar millor del coll, Sí. vaig començar a repercutir el meu, és a dir, com que el símptoma va canviar de lloc. Llavors dius, hòstia puta, tio. Ja. Et feia falta realment el cartell, Exacte, jo en un temps vaig fer-me com una... T'ho juro, va ser com... Perquè mira, em passava que, i em passa, que el celler ve molta gent de tot arreu i es vol conèixer, es vol veure i vol tenir unes paraules de pi, com en Joan o en Mito, i molta gent venia a veure amb mi i em deia, hòstia, t'has fotut, no sé què, i em deia, pues, que vas anar de festa ahir. que això, quan sortia a la tele, no deia, aquest tio va estar de festa i més, saps allò, més Sí. cronologia i més coses d'aquestes. Aneu a la merda. Però bueno, la cosa és que molta gent em donava aquells preus d'eucaliptus. Sí, ho vaig llegir, infusions o... Sí. Prendo la infusió de l'humaní cada vespre fes-me morts i llavors que se'm posava millor perfecte, gràcies. O donaven carmelos de mel i eucaliptus o per carricoles, saps? Sí. Sí. Saps què acabem fent? Bueno, amb uns companys que fan un festival de música barroca que hem fet uns carmelos per la veu. Hòstia. Per això aquesta seria una cosa molt petita, però no és la conya. Home, ja ho diuen que els catalans de les pedres en fem pams. Totalment, pues això, fer-ne pans. I bueno, va ser molt dur. I ho segueix sent, és a dir, tinc veu. De fet, quan humecto. Les cordes vocals em va millor, em funciona millor, però encara parlo més lent que tu. I per poder-te És una competició. una pregunta com la que m'has fet, podem estar molta estona, però diguem que la vibració de corda vocal no l'he perdut. Passa que la modulo i com tu has
he après a gaudir que els beneficis de no poder parlar. I és que de sobte, quan no em ve de gust tenir una conversa amb algú, és que estic afònic, no puc. No, que ets tranquil·la, gràcies. Jo també ho dic, tinc fatiga vocal, que és cert, però no sempre, però bueno. Que això no ho he dit, no podia deixar, és el nostre secret, vale? Talles. Però sí que és veritat que moltes vegades va bé això que no podem parlar. Però quan et vas quedar sense parlar, o sigui, no podies ni xiu-xiuejar. Que em costava moltíssim. Vale. Em feia mal, perquè em forçava, és a dir, en lloc de parlar relaxadament, forçava la veu, i aquest forçar la veu que em deixava pitjor. Llavors vaig aprendre que anar-hi convivint i encara estant assegut puc parlar millor, donar millor la veu, però la veu que ets gesticulant molt, perquè em sortia la veu i projectar-la cap endavant, perquè em sortia millor. Llavors, per això em veieu fent coses de casa amb projecció, perquè la veu sortir. Avui farem que un liquat de pepino, saps allò? Bueno, i així vaig com visquent, i així és la cosa. Però i et fa por tornar-la a perdre? No. No. Perquè he descobert que la por és un motor del símptoma. O sigui, quan tu t'atabales, que et bloqueja algun tipus de símptoma, és pitjor. Sí. Que és viure en relax, les coses. I que retir-te, que ajuda, que no sucumbir la por dels símptomes. La por dels símptomes, que el motor d'aquests símptomes és l'alimentació. Sí. A mi la por de tremolar em fa tremolar més, llavors. Doncs ja, o sigui, comença el dia, quan ets allà, fas un... Sí. Quan algú et miri cap a les llínimes, allò amb cara de psicòpata i ja veuràs com deixarà de mirar. Sí, algú em va dir un dia que podem dir que ets una noia vibrant i vaig dir, mira. Hola, tia, ja està. Vale, la pregunta jo diria gairebé que m'interessa més de totes, sense menysprear les altres, i és com ho has fet per seguir sent el millor pastisser del món i no el pastisser que fa uns moviments i a part és el millor del món. Tu creus que és perquè ja ho eres abans? Sí, clar. Bueno, hi ha un reconeixement que és previ a aquesta història. I diguem-ne que el fet de mantenir-lo, és a dir, que llavors parles d'una manera com viure l'èxit. I és que en tot aquest procés també he après que conviure amb aquesta expectativa que hi ha sobre algú que és el millor pastisser del món. Ja. És la persona que soc jo. Genera una pressió. Però poder conviure amb això és i poder-ho mastegar, que és important en el sentit de que diuen, ok, tu ets el millor pastisser del món, llavors jo, com que mai m'ha cregut que ho sigui ningú, no vaig ser, havia de fer veure que ho era, saps? O sigui, el meu sistema de pensament era com, hòstia, tu t'ho vas prendre sobre Ja. Haig d'actuar com si fos i pensar, com és un millor Ja. pastisser, o sigui, ho haig de tot el món. La manera de veure una aquesta, la manera era fent la cuina dolça que vaig, que arriba a ser reconegut el millor pastisser del món. I el que he de fer és no canviar absolutament res. Ja. I seguir sent jo mateix. Sí. I és a dir, passar la pressió que els altres ja veuran ells perquè m'han triat el millor pastisser del món. Ja. Jo sóc Sí. tiro milles. Llavors, canvia
jo te sentia pressió, jo ho sento la cau a fora, i bueno, igual seria un que ja deia, saps? Ja. Jo vaig saber cuina, vaig saber hostaleria, que és peculiares, diferents, particulars, té a veure amb una manera d'entendre la cuina i com va, diguem-ne, construir un plat des d'una manera de viure diferent. Que després, casualment, té aquests símptomes i té aquesta història, però que és una més a més, una Ja. i mai, sobretot, mai he volgut ser víctima. És a dir, quan vaig fer-ho públic no era perquè la gent... Ja dius, pobret. Sí, s'entén que absolutament no. Ja. I no vull que se'm jutgi ni que se'm menystingui ni que la gent... De fet, no em passa, la gent es fot a mi igualment quan no és el meu. Però jo ho valoro molt, que la gent que em tracti malament, que ho valoro, saps? Perquè vol dir que no tenen com es diu, condescendència. Ja. Llavors que jo valoro molt. I el fet que jo ho fes públic era per dir pues, la meva realitat, però en cap cas volia que la gent pensés ai, pobre, tal, descusat, no. Al revés, és jo intento fer, de fet, faig la meva vida com si no tingués història. No he bloquejat cap repte, al revés, n'he anat assumint més, és a dir, van ser només vestir de restaurant, me volia no com volés fer, el dia no com volés que he fet una gran proposta de gelats molt xula, que he fet la fàbrica de xocolata de cacau, he fet una gran proposta de xocolates amb cacau d'origen, que són espectaculars després de fer-ho, unes que són brillants. I alhora pues, hem anat obrint altres fronts, altres projectes que evolucionen molt com el de la música que et comentava. Jo he fet coses, vull dir que no paro d'assumir nous reptes. I això ho tinc de més a més. I el que espero és que la història es cansi de mi. I em vegi, saps? Ja. Tingui per impossible i s'avorreixi. No puc lluitar contra ell, marxo, no? Exacte, o sigui, que digui aquest tio és un passat de collons. Que digui, em rendeixo, ja em vaig a tocar els collons a un altre. Ja. I has fet algun postre inspirat en la distonia? Crec que al final tot el que tu fas a nivell o sigui, postres o la gent que fa escultura Com art, sigui en la manera que sigui. pues que d'alguna manera ja està implícit en tu, és a dir, de fet aquesta manera de viure i de viure amb intensitat i de viure les coses pues, com les viu una persona altament sensible m'ha portat a fer postres especials i diferents i que hi ha implícit aquesta part que al final és la que ha generat la història, però no especialment sobre la història, però diguem-ne que va implícit en mi, no? El que faig té a veure amb la meva vida, no? I té parts de records, té parts de colors, de sensacions, d'olors. És a dir, aquesta sensibilitat m'acompanya amb tot el que em desperta una atenció, una inquietud i alhora com la projecto, no? I, bueno, per mi una cosa que ha sigut essencial en tot el procés i que jo dic que em salva cada dia és l'humor. Llavors, per tu també és important? Moltíssim essencial. Sí, no? Absolutament, o sigui, de fet vaig començar a fer l'índio per reivindicar aquesta part, és a dir, de fet que va ser, mira, tot això de coses de casa que és els vídeos que faig, que són de més gent, m'ha començat a seguir tal, és de sortir, vaig començar a fer vídeos serios, m'explico, és a dir, Aquests no els he vist, en sèrio. però serios, més Sí, sí, sí. professionals, Sí. que volia, de fet, que seria fer ponències, conferències, que no seria sinó que congressos de gastronomia per tot el món. Llavors, jo ja havia fet xerrades de cuina, pasteleria, per tot el món, abans de que passés res. I amb la que teníem material bibliogràfic que agradava en vídeo, és a dir,
els congressos i poder explicar com fem les coses i per què. Que amb un vídeo, un pollo, que dius que això ja ho fèiem abans, Joan Curí, que és el meu company que em fa els vídeos de coses de casa. I vaig pensar, hòstia, seria guai que això que fem per les ponències, fer-ho per Instagram i poder explicar el que fem els d'allí, perquè es vegi com s'ha fet les receptes i que s'entengui que hi ha darrere un plat. I vaig començar a fer-ho com més extens i més pensant en divulgar el que fem els d'allí. És a dir, cuina més avançada, cuina més d'elaboracions llargues, els primers plats eren de fer servir enzimes per separar la part dels sòlids del pa, és a dir, que hi ha un pa, que el pa que ens sobrava, que era una manera d'aprofitar-lo fent una reacció enzimàtica del gluten i separàvem la part del xarop de la part de secs, colava i fèiem un xarop de pa, que era boníssim. Llavors, a partir d'aquest xarop fèiem un post de pa de ferment i de cibada, boníssim. Llavors explicava tot el procés científic dels estirats, quan ficàvem eucaliptus i que fèiem l'estirat d'eucaliptus, fèiem aquesta essència, aquesta aigua perfumada d'eucaliptus, la ficava en un congelador a 25 graus i aquest estat que és supercrític de l'aigua, que no guanya, o sigui, no es congela, però està en temperatura de congelació sense que es congeli. Quan és un cop congelat el cop, llavors això era un efecte que posava en un plat, vull dir, i poder explicar aquestes coses que feien gràcies i fèiem aquest tipus de coses, però els comentaris de la gent, perquè em segueix molta gent de l'àmbit, però molta gent que no és de l'àmbit, però hòstia, mira que això tinc a l'altre amor, que no tinc això, hòstia, fes coses que puguem fer a casa, fes coses que puguem fer a casa, coses de casa, tal, tipus de coses de casa, i jo moria i vaig començar, pues, canviant el to perquè que em dirigia gent que és una rigoria, com també de s'acusa de l'alta cuina i fer-la més accessible. Llavors vaig pensar que per això era perquè és jo que quan projectes dius coses de casa, hoy haremos llavors quan La tatana. exacte, això m'ajuda molt. De fet, una teràpia que el doctor Faries que em va recomanar és perquè el cervell que associï la veu amb el relaxament, o sigui, per entrenar neurològicament la neuroplasticitat, de dir quan tu tires relaxes, o sigui, fer així amb una pilota o fer com si tires tirar que en el moment de tirar això la katana és com Sí. Pues, que es podria dir que són maneres Sí, recursos. que tenim els històrics que moltes per la gent li fa gràcia i a mi també, o sigui, jo vi Speedbosso i s'ocupa, saps, amb això, però és que són maneres, truquillos, que tots tenen una explicació neurològica que no ho sembla, la nostra vida és superprofunda, tio, superprofunda. Sí. No us imagineu, o sigui, tremolem per vosaltres perquè us preocupeu. Sí. Sí, pues això, que la cosa és que és tan densa que vas trobant maneres de poder-te sortir. I una d'elles és l'humor. I quan aquesta manera de comunicar, pues, que és peculiar, la gent diu que és un excèntric o peculiar, la gent que ja, de fet, m'està passant una cosa que és que ja no és que chorizo cap d'historia, que és el Luis aquest tan peculiar. Ara és com que ja vaig passar de ser un consumidor de drogues a ser que algú que té històries, pues, no hi que li passen coses. I ara estic sent aquella persona peculiar i no ho és que la història queda un segon terme. Saps? I, bueno, jo m'agrada, és com que estic fent, que després hi ha molta gent que diu, hòstia, aquest tu és aquesta matxana, que el personatge està fet massa el pallasso. Perdoneu-me, senyors, soc així. I seguiré sent així. Ben fet, molt ben fet.
I llavors també he sentit algun cop que expliques que tu et sents molt afortunat. Llavors, creus que això ha canviat des d'abans de tenir la distonia? Sí, absolutament. O sigui, és una merda, perquè quan em va passar la distonia, que era, o sigui, vivia més malament, és a dir, no em passava res físicament, però que recordo, o sigui, que era, sí, que va ser el puto. Que si pogués veure el Jordi d'abans, recordo que era un Jordi molt més que, diguem-ne, preocupat, més ensimismat, més allò, em preocupava molt què diran. Sí. De tot, no sé, perquè quan ets jove és el que passa. Sí. Del pavo tardia, no sé què, sí, estem allò, perquè bonito, pues, que m'hi preocupava molt, pues, com a tots, però diguem-ne que més, i que em preocupava no solament jo també com a persona, llavors tota aquesta manera de viure queda molt soberta, i diguem-ne que tenia estudia que em va fer caure el pou dels laments, o sigui, l'intern més absolut, i que sortint-ne a poc m'ha donat aquesta visió de dir, hòstia, m'ha anat aportant llibertat de pensament, llibertat d'acció, llibertat de no posar-me límits, de conviure amb una cosa que en principi jo em negava a conviure i ja tinc la meva pretensió final és que s'acabi cansant de mi. Ja. Però vull dir que és, a més, que crec que m'ha alliberat i que m'ha fet millor persona, perquè d'alguna manera quan tens una cosa dins que empatitzes en el sentit que quan abans veia alguna persona que es comportava diferent o que feia inclús, o sigui que no tens distonia perquè són que actua malament, saps? Que gent que actua malament o gent que s'equivoca i tal, que no pensava abans, aquest és un capullo, és un cabron, no, ara penso que li passen coses a la seva vida, Sí, total. que el faré actuar d'aquesta manera. Llavors, que tot domino que em pensa així, i és veritat que esteu un bon que tothom reacciona molt ràpid i diu i tal, i aquest capullo, aquest no sé què, és tant, i que et sobta com jutgem ràpid a la gent, sense tenir en compte que el seu entorn, com ha viscut, com s'ha criat, si està equivocat o no, si quan aprens a veure les coses que no són tan fàcils de sentir ni tan òbvies, que hi ha moltes coses darrere, com és en un cas, o sigui, el fet de viure jo m'ha fet que entendre que les coses són així i que no hem Jutjar a tothom. de jutjar i de saltar i de posar etiquetes. Sí. Aquest és tal, aquest és qual, aquest és un no sé què i aquest és no sé quantos, no? Sí. No és que la vida no és fàcil, no és tan senzilla, no és tot blanc o negre, sinó que hi ha molts de matisos possibles i que algú que et sembla que és un idiota és que potser és que ell ha trobat aquesta manera d'existir perquè no en té cap altra. Sí. No sé, millor persona que ell els irà treballant, si és que s'escau i dir, no, deixa ser idiota. Sí. Escolta, cadascú faig com pot i com vol i ja està. Sí. Bueno, se m'han acabat les preguntes. I tu com ho portes? Sí, no? Jo, pues, ara, després de 7 anys, millor. Vull dir, m'ha costat el meu temps assumir-ho, sí, també al principi, i jo sense ser una figura pública, però vull dir, ho portava molt d'amagat. És que o sigui, jo vull públic al final, és que tu vius qui tens contacte amb persones, que mira, ets una persona que surt al carrer. No, ja, però... Si té que figura pública no, mira. No, ja, però vull dir que tu hi havia com més gent a qui ho havies de comunicar en certa manera. Sí. Bàsicament perquè et veien. Sí, per això vaig fer un públic. Però vull dir que és fotut i hi havia que viu una cosa que m'ajuda, el públic m'ajuda encara, és parlar amb gent que té història. Com que em relaxa molt. Sí. Sí, com
Ja. que ens passen les mateixes coses, que és normal. Sí. Mira, m'ha passat una cosa curiosa. Vaig fer una acció per a l'Hospital Sant Joan de Déu, a Vall d'Hebron, amb la branca de neurologia, perquè que la distonia biocrònica volia fer una activitat per la distonia biocrònica per divulgar-la. I van venir nens que amb distonia biocrònica, que és sobretot n'hi havia alguns que tenien espasmes als braços. També us hem d'explicar que la distonia té moltes cares, de fet, que he vist gent que té distonies molt estranyes. Una noia que tenia, que no podia agafar, no podia menjar, amb culleres, o sigui, amb aquesta mà sí, Ostres, però amb aquesta no podia agafar menjar. I li feia vergonya anar als restaurants per el fet de menjar, perquè quan agafava algú se li caia. Jo pensava, ojalà tingués això, saps? Perquè, vull dir, pots amagar-ho més bé o tal. Llavors, bueno, sí. però aquesta petita cosa per ella era un món. I mira, és el que ens passa a nosaltres. I gent que tenia tics a les mans, gent que li costa veure, és a dir, que tenia... Sí, gent que no pot veure directament perquè no pot obrir els ulls. sí. I hi ha gent que quan relaxa i pot obrir els ulls. Sí. Va venir a poc a poc, però llavors va canviar de idea. Sí. Que no dies no pot anar això. Llavors he vist músics. De fet, vaig estar en contacte amb un músic que tenia distonia als genís. Ah, sí? No podia tocar trompeta. Sí, és veritat. I quan se posava la trompeta al cap, Ja. no li funcionava. Gent que distonia escrivint. Sí, també. Que quan agafa un boli no pot escriure. Sí. Hòsties, gent que toca la guitarra queda un poc al micro, saps? O sigui, pot afectar moltes parts del cos. I, bueno, tu i a mi ens ha passat aquesta part d'aquí. Que té a veure amb la comunicació, té a veure amb la part de també l'expressió de la cara, vull dir, de mostrar-nos. I és o sigui, que al final totes tenen la seva cosa. I crec que algunes és gent afectada d'altres distonies. I que al final tots compte que tenien, o sigui, que tenim por de que ens vegin, por de mostrar-nos que al final la por, que és el motor de l'estrès, de la frustració, de tots els mals, és a dir, i la tolerància, la bondat, el veure les coses de manera positiva, és el contrari del por. I per mi una teràpia, no sé com dir-ho, una manera de viure és que accentuar aquesta part de tolerància, de bondat, de buscar el positiu, que no és negar el dolent, sinó és de tot el xungo que hi ha al món i de la vida. Quan busquem la millor cara i tossudament siguem optimistes. I aquesta és la cosa que em crec que hem de reivindicar els històrics, perquè sí, ens passen coses que són una putada, però hi ha coses molt pitjors i aquesta cosa que ens passa és una nimietat, és com es vegi, però escolta'm, és el que diem. Al final, tenir una peculiaritat que et fa un tamís. El filtre. Els filtres de capullos. La gent que no val la pena, que no està preparada potser per entrar tonto i tot. Això és una gran avantatge, penso, i que l'hem d'aprofitar. Així que, històrica. Moltes gràcies. Que guai.